amb la falta de mascaretes que tenim a tots els centres sanitaris i a la corporació. També precisem de l'ajuda de voluntàries que estan coordinats amb l'Ajuntament de Calella, que ens venen a cosir. Nosaltres vam trobar una empresa on tenien mascaretes de roba totalment homologades i totalment amb totes les garanties i amb barrera protectora, però el tema és que estaven les peces sueltes i necessitàvem algú que ens ajudés a cosir. Estan catalogades com una mascareta quirúrgica, són esterilitzables i rentables i el seu ús és de més de 120 vegades. Portem unes 200 fetes i van destinades sobretot als professionals, tant metges, infermeria, TK i SL2, que les puguin anar precisant.